L'elèctrica només per a empreses us ofereix el temps. Factor Energia. Bon dia. A aquesta hora el temps és ben tranquil. A Catalunya trobem alguna boira, però a l'extrem nord de la costa catalana, i aquestes són algunes de les mínimes de les últimes hores. I de les últimes hores destaquen els 30 litres per metre quadrat de l'Observatori de la Molina, concretament. De fet, 26 litres per metre quadrat a la Molina, 30 a Farrera, 20 al refugi de Prat d'Aguiló, al Cadí Nord. Continuen les precipitacions un dia més, han continuat a sectors del Pirineu. L'ampliació ens mostrarà amb més detall la nuvolositat, però en la seqüència general veiem com és el centre de la península l'àrea que més nuvolositat enregistra, on s'ha anat desenvolupant en les últimes hores. Hi ha inestabilitat en aquest sector i a Catalunya destaquem, com dèiem, aquesta boira de l'extrem nord, més aviat més compacta cap a la Catalunya nord i algun punt també del nord del País Valencià. No és impossible que a l'acabar el matí sorgeixi algun primer ruixat a l'extrem oest de Catalunya. Seria a la tarda, però, quan aquesta possibilitat seria més àmplia. Ambient càlid avui, com ahir, ruixats i tempestes al Pirineu i aquest terç oest, localment amb intensitat i amb possibilitat de calamar-se, també cap a la franja de Ponent i aquesta tarda al Principat d'Andorra. Els pròxims dies continua aquesta tònica, fins i tot l'activitat tempestuosa dissabte i en alguns punts diumenge podria ser més gran, però ja ho anirem precisant. Recularia una mica llavors la temperatura. Bon dia.